El ple municipal de novembre va aprovar definitivament les ordenances fiscals per l'any 2014. L'equip de govern va destacar l'aposta pels incentius de l'activitat econòmica, la contenció fiscal i la suficiència pressupostària. Enguany s'han presentat 11 al·legacions a les ordenances de les que s'han acceptat dues, una de Convergència i Unió sobre la bonificació de l'IBI en famílies nombroses o monoparentals i una altra de la taula local contra els desnonaments per aplicar bonificacions a les persones que posen el seu habitatge en lloguer social per les famílies amb dificultats. En aquesta sessió també es va aprovar un punt que suposarà el desenvolupament d'un projecte per a la millora dels barris de Ponent. A més, el ple es va adherir al manifest del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones i al Pacte de les Entitats Municipalistes i les principals organitzacions sindicals per facilitar el contracte de persones aturades que hagin exhaurit la prestació. La sessió també va aprovar l'Ordenança d'Intervenció Municipal Ambiental de Seguretat i Salut Pública i les denominacions dels vials i espais de Can Alemany amb noms de dones que han fet història.